11 de setembre del 1976. Després d'intenses negociacions entre el govern civil i els organitzadors, el règim franquista autoritzava per primera vegada una concentració per la Diada. Ara bé, amb una condició. S'havia de fer a Sant Boi. Volien reduir-ne l'abast i l'impacte. És aquí on Jordi Carbonell va fer el seu famós discurs, en què inclou una frase que perdurarà al llarg del temps. Que la prudència no ens faci traïdors. 25 anys més tard, el mateix Carbonell va valorar les seves paraules damunt l'escenari de Sant Boi. El que jo deia era el que deia l'Assemblea de Catalunya en aquell moment. El poble de Catalunya en lluita per les llibertats polítiques i nacionals. La concentració a Sant Boi va produir l'efecte contrari al que les autoritats tardofranquistes esperaven. L'endemà, la premsa va parlar d'èxit rotund. Alguns diaris van xifrar els participants entre 80.000 i 100.000. L'espai, però, no permetia una concentració superior a les 30.000 persones. L'any següent, el 1977, pocs mesos després de les primeres eleccions democràtiques, Barcelona va viure la primera manifestació multitudinària de la seva història. Sota el lema Llibertat, Amnistia, Estatut d'Autonomia, 1 milió de persones es van manifestar al Passeig de Gràcia. El 1997, el president del Parlament, Joan Reventós, la recordava d'aquesta manera. Hi ha una cosa que porto gravada en la memòria des d'aleshores. És en la manifestació que he vist més pares amb fills posats a l'esquena perquè veiessin la manifestació. Jo li donava aquest to festiu cívic de reivindicació de tot el que volíem, la llibertat, l'amnistia, l'estatut d'autonomia, però a la vegada perquè les generacions que arribaven veiessin del que eren capaces de fer, del que havien estat capaces de fer aquell dia. Van haver de passar 24 anys perquè aquesta xifra de participació fos superada. Entre el 1977 i el 2010, la celebració de l'11 de setembre es va caracteritzar per la tradicional ofrena floral al monument de Rafael Casanova, no exempta d'incidents com aquest del 1995, en què el president del Partit Popular, Aleix Vidal Quadras, va haver de sortir protegit per la policia. El 1997, 20 anys després de la Diada del milió de persones, des d'Esquerra Republicana es va advertir. Amb Espanya, companys i companyes, no hi ha res a fer! La celebració de l'11 de setembre del 1997 va acabar amb incidents i aldarulls, un fet que va seguir en anys posteriors. A banda de l'ofrena floral al monument de Rafael Casanova, la recepció al Parlament i la concentració al fossar de les Moreres, com aquesta del 1998, també van esdevenir tradició. Però alguns ciutadans es queixaven de l'escassa participació. No som ni un 5% del que havia d'haver. Les coses es gasten i si no es van avivant una mica, resulta que llavors es fan molt bé. De fet, el 1998, la manifestació de la tarda també va aplegar poca gent. El 2001 es van commemorar els 25 anys de la manifestació de Sant Boi del 1976. És precisament la diada que coincideix amb l'atac de les Torres Bessones a Nova York. La manifestació de la tarda va plegar 7.000 persones. I, novament, a la nit, aldarulls. Que gran aquest any! El 31 de juliol del 2006, el Partit Popular va presentar un recurs al Tribunal Constitucional contra l'Estatut avalat pel poble de Catalunya el 18 de juny del 2006. 4 mesos més tard, en una conferència a Madrid, el president de la Generalitat, José Montilla, va parlar del risc de desafecció de la ciutadania catalana. Cabreo, recelo, escepticismo, pesimismo, que alimentan un pozo de desafección y de alejamiento de la ciudadanía con respecto de la política. I el 28 de juny del 2010, encara amb Montilla de president, es va produir un fet decisiu. Es va saber la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut del 2006. El Tribunal va tardar 4 anys en resoldre el recurs del Partit Popular. I la resposta popular no es va fer esperar.
Sota el lema Nosaltres decidim, som una nació, el 10 de juliol del 2010, 1.100.000 persones, segons la Guàrdia Urbana, van sortir al carrer per protestar contra la sentència. El Tribunal Constitucional la va fer pública oficialment un dia abans, fet que va ser considerat com una provocació pels partits sobiranistes. Acte institucional de la Diada al Parc de la Ciutadella. L'acte serveix per criticar la sentència que qüestiona el model d'immersió lingüística en un any de dura crisi econòmica i retallades. En el seu discurs, el president de la Generalitat, Artur Mas, va afirmar que hi havia necessitat de més sobirania i llibertat. L'11 de setembre del 2012, 1.500.000 persones es van manifestar per reclamar la independència. Per primera vegada es va superar la històrica manifestació del 1977. La convocatòria va desbordar totes les previsions i va col·lapsar el centre de la ciutat. El lema, Catalunya, nou estat d'Europa. 9 dies més tard, el president de la Generalitat, Artur Mas, va abandonar definitivament l'estratègia d'un nou pacte fiscal per Catalunya, després del cop de porta del president Rajoy. No ha anat bé i ho dic no content, ho dic més aviat trist. La resposta del senyor Rajoy ha sigut molt franca, m'ha dit que no hi havia marge per negociar el pacte fiscal de Catalunya. Mas es va veure empès sobretot per la pressió popular a l'adopció d'una nova estratègia que va acabar amb la consulta no vinculant del 9 de novembre del 2014. 11 de setembre del 2013, Via per la Independència. Una cadena humana va unir el Pertús fins al Canà passant per Barcelona en una mobilització sense precedents. Hi van participar 1.600.000 persones. Els mitjans van destacar l'èxit organitzatiu de la jornada i l'ambient lúdic i festiu. El president Mas va demanar al govern de Madrid que escoltés la voluntat del poble de Catalunya. L'11 de setembre del 2014, un mosaic massiu amb la Senyera va unir la Gran Via i la Diagonal formant una V baixa. És la manifestació més multitudinària de la història de Catalunya i fins i tot d'Europa, de moment. Hi van participar 1.800.000 persones, segons dades de la Guàrdia Urbana. Els manifestants van reclamar poder votar el 9-N. Carme Forcadell, presidenta de l'ANC, va reclamar al president que posés les urnes. Som poble! Som sobirans, junts avui aquí convoquem la consulta. Parlament, govern de Catalunya, president, posin les urnes. L'11 de setembre del 2015, els independentistes van tornar a sortir massivament al carrer per quart any consecutiu. Sota el lema Via Lliure, un punter va recórrer la Meridiana en direcció a l'escenari situat a la plaça de les Glòries Catalanes. Al seu costat, els manifestants van formar un mosaic. La vicepresidenta del govern, Soraya Sáenz de Santa Maria, va dir que cap majoria legitimava la independència. La Diada del 2016 va dividir la seva reivindicació en diverses ciutats. Barcelona, Salt, Tarragona, Berga i Lleida. Hi van assistir un total de 800.000 persones que van reclamar de manera massiva la celebració d'un referèndum d'autodeterminació. A Barcelona, segons la Guàrdia Urbana, 540.000 independentistes van omplir el passeig de Sant Joan i el de Lluís Companys. La celebració de l'11 de setembre del 2017 va ser la gran demostració popular abans del referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre. El president Puigdemont va fer una nova crida al diàleg i al pacte, però Madrid va respondre amb l'aplicació de la llei. En aquesta ocasió van ser 1 milió de persones les que van omplir els carrers de Barcelona segons dades de la Guàrdia Urbana. Un any més tard, els independentistes van omplir més de 6 quilòmetres de la Diagonal de Barcelona, des de Glòries fins al Palau Reial. Van fer una gran onada a favor dels 9 presos polítics i la resta de processats per ordre del jutge Llarena per haver organitzat el referèndum de l'1 d'octubre. En aquella data, la majoria els acusaven dels presumptes delictes de rebel·lió, sedició, desobediència i malversació de fons públics. A la manifestació hi van assistir més d'1 milió de persones.